Especial i atípica, així és enguany la Challenge Volta a Mallorca de ciclisme, que el mes de gener, ja ho sabeu, es va ajornar i va passar el mes de maig, tot per mort de la pandèmia. Avui, a les 12 del migdia, a Peguera, s'ha donat el sus a la 30a edició d'aquesta competició amb el Trofeu Calvià, en final a Palma Nova, i la presència de tres ciclistes balears, Lluís Mas, Xavi Canyelles i Mateu Estelreig. La primera etapa s'ha decidit als metres finals amb victòria de Ryan Gibbons, sud-africà del Team Emirates. La condició de córrer a casa els ha fet protagonistes. Lluís Mas, del Movistar Team, Xavi Canyelles, del Gios, i Mateu Estelreig, en el seu primer any com a professional, amb l'Electro Hiper Europa. Canyelles ha estat fidel a la seva paraula i en els primers quilòmetres ha atacat per passar per Caseba, Puigpunyent, com a líder de la carrera. Y eso ya se lo dije a mi padre, le dije, pasaría primero. Y al final he pasado primero y la verdad que bastante bien. Estaba toda la gente que conocía, mi familia también estaba en casa. Lluís Mas també s'ha deixat veure en les primeres places durant els primers 30 quilòmetres i ha aconseguit l'esprint intermedi a Esporles. Els mallorquins s'han tengut el seu moment, però en la pujada al Coll d'en Bleda, altres 7 corredors han protagonitzat l'escapada del dia. La lluita passaria a ser de 3, amb Gibbons, De La Place i Bravo. Aquest darrer no ha estat capaç de seguir el ritme del sud-africà i el francès, que han lluitat per la victòria durant els darrers 30 quilòmetres fins a la línia de meta. Ryan Gibbons, del Team Emirates, ha estat el vencedor de la prova. Molt feliç per poder guanyar, agafar un pot de confiança i creure més en l'equip per tenir més oportunitats al futur. El millor mallorquí ha estat Lluís Mas, a 12 minuts del guanyador, mentre que Xavi Canyelles ha aconseguit el Premi de Muntanya. Demà serà el torn del Trofeu Serra de Tramuntana.